És moment ara de parlar del papa de Roma, però no de fer l'última hora del conclave, que de fet s'inicia avui a Roma per buscar-li el substitut al papa Jorge María Bergoglio, que va morir el 21 d'abril. Nosaltres el que volem és parlar de La vida secreta del papa, un llibre editat per Coma Negra que rescata dibuixos de l'humorista Jaume Perich a Scala, coincidint justament amb el 30è aniversari de la seva mort. I el volum és a cura del ninotaire Jaume Capdevila Herrero, més conegut com a Cap. Com estàs? Pues molt bé, molt bon dia. Gràcies per tornar a BTV, perquè vaig venir un dia inconvenient. Sí, senyor, te vam convidar a venir dilluns de la setmana passada, pensant que seria un dilluns qualsevol, i vas venir aquí perquè, de fet, va ser aquell moment que no ens podíem comunicar per telèfon, no funcionaven els telèfons, i tu vas venir i et vam dir ja pots girar cua. Però així ens passejo pel Poble Nou, que sempre és una cosa agradable de fer. Gràcies per tornar i per l'humor. Escolta'm, La vida secreta del papa està editada al mes de març. Va sortir el llibre ara, sí, al març, finals de març. Vosaltres éreu conscients o podíeu preveure la coincidència? Home, no. De la mort del papa? No, home, només faltaria. Però, a més, aquest llibre és un llibre que està dibuixat fa 40 anys, que està fet pràcticament el llibre i estava en un calaix, en una carpeta, guardat, amagat, i no havia trobat la manera de sortir. Per tant, bé, les coses van com van, no? Però no ho sé. No, t'ho pregunto perquè, pobret, com que ja feia dies que estava malalt, dic, potser ja us rondava aquella idea de dir, t'imagines que de cop i volta... Bé, de fet, l'editorial va apretar una miqueta més per córrer, diguéssim, perquè és veritat que quan el papa va posar-se malalt, tot i això, La vida secreta del papa no és un llibre sobre aquest papa ni sobre cap papa, sinó és un llibre sobre la idea, el concepte de papa, no? Per tant, serveix per aquest, serveix pel que hi havia abans i serveix pel que vindrà després, no? Perquè realment penso que l'humor de Perich té aquesta virtut, que és la capacitat de transcendir el dia a dia o l'actualitat més immediata, que hi fa molta referència, però va una miqueta més enllà, no? I és capaç de tocar l'essència de les coses, no? I llavors anem a l'essència d'aquesta relació que té l'Església Catòlica amb la vida de la gent, no? I ho fa a través de la figura del papa. Tu ara ho deies, les vinyetes estan fetes fa 4 dècades, per tant coincidia amb el mandat, no sé si se'n diu mandat dels papes, si fan mandat també. Pontificat, no? És el pontificat, no? Sí. Gràcies. De Joan Pau II, Joan Pau II, veritat? sí. Tot i que ja aviseu que qualsevol semblança amb la realitat ha de ser pura coincidència, però... És una broma també al principi, però sí. Però deixa'm que et pregunti, creus que haguessin estat gaire diferents les vinyetes si les hagués fet durant el pontificat del papa Francesc? Segurament haurien estat diferents, perquè realment el Perich és un home que mirava l'actualitat molt seguidament, és a dir, que ell, la seva feina és dibuixar per la premsa diària, setmanal, i vulguis o no vulguis, quan fas aquests dibuixos estàs seguint l'actualitat que passa. És veritat, però, que Perich, que una de les seves obsessions era aquesta mirada crítica sobre tots els aspectes de la societat, ell estava molt preocupat realment per la voluntat que tenia l'Església, que té l'Església encara, d'incidir en la vida de la gent en aspectes que van una miqueta més enllà del purament espiritual. La religió és molt respectable, Perich era completament ateu perquè havia sofert una educació religiosa que l'havia portat a allunyar-se d'això, però, a més, clar, l'Església Catòlica a l'època de Perich va estar al costat d'una cosa tan maca com el franquisme. Per tant, la seva posició davant del que era aquesta església era crítica. I amb aquesta crítica hi havia també la mirada sobre la posició de l'església en aspectes concrets. Per exemple, la mania que tenia l'Església de ficar-se amb la vida sexual de la gent. Escolta, amb qui te'n vas al llit, amb qui no t'hi vas, si el sexe, si el fas, si no el fas... Bé, amb qui t'has de casar, amb qui no t'has de casar. En aquella època hi havia també el problema del SIDA, que realment era un problema molt important. És a dir, hi ha tot un seguit de problemes concrets i la postura d'aquell papa davant d'aquestes problemàtiques potser era un pèl... Bé, no, era la que era, no? Per tant, la crítica de Perich, amb aquell papa atacava molt en aquestes qüestions, no? Potser en aquest papa, que té una mirada diferent,
clar, aquests acudits no s'haurien pogut fer perquè la posició del papa és diferent, no perquè la mirada de l'humorista sigui diferent, no? Per tant, l'humorista reacciona davant d'una situació. I quan un fa un dibuix d'actualitat, jo també soc dibuixant de diaris, i tu has de fer el dibuix sobre les coses que passen. No pots triar les coses que passen. Has de dibuixar, explicar, intentar desentrellar el que està passant. Si ho poguéssim triar, faríem dibuixos sobre altres coses, però l'actualitat és la que és. Per tant, és veritat que la mirada de l'humorista és la que és, però està condicionada sempre per les coses que passen. Cap, tu has fet la tria de vinyetes que formen el compendi La vida secreta del papa, però en base a què les has triat? Per què aquestes i no unes altres? En realitat, el llibre està fet, és a dir, això parteix d'una idea del Peric, que ell devia publicar a la revista El Jueves una pàgina en la qual explotava una idea de partida que és molt tonta, que és el papa, que és el líder d'una organització que regeix l'espiritualitat de la gent, és un ésser humà. I com a ésser humà, doncs, també pot ser que hagi de fer un seguit de coses que fan la resta, tothom, d'éssers humans. Doncs, escolti, anar al lavabo, fer la declaració de renta, mirar un partit de futbol, és a dir, quan tu contraposes aquesta dimensió d'infabilitat, de totes aquestes coses que té el papa, i llavors veus, bueno, sí, però també és una persona normal, portat a l'extrem, també és veritat que Peric s'ho fa venir bé com a humorista, i el va posant en situacions a vegades ridícules o a vegades que dius, home, no té sentit, però sí que té sentit quan veus precisament com encaixa aquesta dimensió espiritual amb aquesta dimensió terrenal. El papa fent la declaració de la renta, no? Dius, escolti, em desgrava això de les hòsties que em gasto, no sé què. És a dir, sí i no, perquè hi ha d'haver una fiscalitat també pels papes, no ho sé, potser no, però per la resta d'humans hi és, no? Doncs aquest xoc amb aquesta idea, ell va fer aquesta pàgina, i després va veure que era una idea que tenia recorregut, és a dir, que no s'acabava amb un acudit, o dos, o tres, o quatre, sinó que se'n podien anar fent moltíssims. El papa fent coses, no? El papa, moltes coses. Per tant, va anar omplint aquesta carpeta amb la voluntat de fer aquest llibre. Peric va morir sobtadament, és a dir, quan ell no és una persona que fos molt vella, que fos molt gran, ni que estigués malalta, sinó que de cop un dia es va trobar malament i l'endemà va ser una mort fulminant, inesperada i sobtada. Per tant, van quedar moltes coses que estaven pendents. I aquest llibre estava fet, però no havia acabat de trobar editor, estava allà, no havia sortit. Doncs entre tot aquest material de Peric, així com fa uns anys vam recuperar un llibre de memòries també del Peric que ell havia dibuixat, i allà vaig haver-hi de fer més feina d'edició en el sentit en què aquest llibre no estava fet perquè estava esbossat, estava preparat però no estava acabat, llavors vam haver d'ordenar uns dibuixos que no sabíem com ell els hauria ordenat realment. En aquest cas no, el llibre estava molt clar, però és veritat que d'aquests dibuixos hi havia uns 180, gairebé 190 dibuixos. Hi havia alguns que eren dibuixos repetits, o no el mateix dibuix, però sí el mateix acudit. És a dir, clar, és un material de treball, no era el llibre, escolti, això és així. Sinó que, veus, llavors es tracta d'endreçar una miqueta aquest material, fer la selecció ajustant els acudits que beneficiïn el llibre, que beneficiïn Peric. També hi ha acudits que igual feien referència a coses molt concretes de l'època, potser pel lector d'avui ja no té sentit, o la crítica es perd, o el referent s'ha esvaït. O alguns no són políticament correctes avui dia? Jo penso que això no m'ho he plantejat, és a dir, políticament correctes o no, la gràcia de l'humor és a vegades saltar-se una miqueta la incorrecció. O sigui, els polítics han de ser políticament correctes, però els humoristes no poden ser políticament correctes. Han de ser moltes altres coses correctes, però políticament correctes no. És a dir, a vegades un punt d'incorrecció, un punt d'irreverència et permet, d'alguna manera, obrir aquesta mirada, per permetre, en el fons, els acudits fan riure. Alguns més, alguns menys, però és una cosa que és divertida. Però l'objectiu de l'acudit no és fer riure. L'acudit el que busca, i els grans humoristes tots ho fan, busquen sempre una reflexió després de la rialla. Riure, sí, i a vegades rius molt, i a vegades només és ben bé una mica de rialla, i a vegades ni rius. Però després d'això hi ha una reflexió. Si no hi ha una reflexió, aquest acudit no serveix per res. Per tant, la mirada
de l'humorista, a través de la rialla el que busca és activar un procés intel·lectual que tu et facis reflexionar sobre un tema, en aquest cas va sobre la religió, però podria ser sobre qualsevol... I la religió, i sobretot l'impacte de la religió en la vida de la gent, no? Per tant, aquesta reflexió jo penso que és interessant. I ser políticament incorrecte a vegades t'obre algunes finestres de reflexió que amb l'excusa de, escolta, això està als límits de l'humor, no, un moment, es pot parlar de tot, es pot plantejar tot, doncs plantegem-ho i rumiem i pensem-ho, això penso que és interessant, no? Per tant, el límit de que si hi ha acudits que poden ser més o menys ofensius o més o menys políticament incorrectes no ha estat en la tria en cap cas un factor que hagi condicionat aquesta tria, sinó el fet doncs, que el lector, quan trobi el llibre, trobi un llibre que funcioni com a llibre, que li permeti fer el camí d'aquest de la reflexió. Clar, hi ha acudits que són molt tontos. I hi ha acudits que tenen una càrrega de profunditat satírica. Doncs això té un ritme també de lectura, no? No et pots trobar tots els acudits potents al mateix lloc i després que siguin... Has d'endreçar això, no? Que tingui un ritme. Sí. Els acudits es llegeixen diferent que un llibre de lletra, que una novel·la, però també hi ha una estructura de lectura que en el cervell del lector s'ha de respectar, no? Doncs trobar aquests ritmes, acabar de donar forma amb això, doncs ha estat la meva feina. Que has tingut. Sí, que és poca feina i treballar amb aquest material no és una feina, és un luxe, no? I escolta'm una cosa, Cap, on l'has anat a buscar el material? Perquè tinc entès que la seva família, l'any 1998, va donar part, o bona part del seu llegat, de Peric, a l'Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona. No sé si és allà on has fet cap i on pot anar a fer cap tothom que tingui una mica de curiositat per l'obra de Peric. Sí. Això jo penso que és una de les grans coses que ha fet la família de Peric, és a dir, que realment un autor, un creador, una persona que es dedica la seva vida a fer coses, clar, ostres, vas acumulant material i material i material, no només el que tu fas, sinó també doncs, els teus llibres, les teves coses que llegeixes, que t'agraden, acumules molta cosa. Clar, quan Peric mort sobtadament, doncs queda tot el que ell tenia, sobretot la seva obra, no? Tota l'obra que ha acumulat al llarg de tota la seva trajectòria. I això, hi ha moltes famílies que quan passa això no saben gestionar amb aquest material. A vegades també és un problema, és a dir, que realment la família té uns fills que es dediquen a una altra cosa i què n'has de fer dels dibuixos del pare, no sé què. Doncs en aquest cas va haver-hi el molt bon criteri, penso jo, de cedir tot el material de Peric a institucions públiques. La Biblioteca de Dibuixos de Peric, això és a Premià de Dalt. La Biblioteca de Premià hi ha una secció, que jo penso que és la millor secció de qualsevol biblioteca pública de Catalunya, d'humor gràfic, que són els llibres de Peric, no? És una biblioteca que realment és molt interessant, i llàstima que sigui a Premià, que és aquí mateix, però és a Premià, no? I anar fins a Premià a vegades per consultar un llibre d'humor, però hi ha llibres que són extraordinaris perquè són molt rars, molt difícils de trobar, no? Això està a Premià. Però els dibuixos i l'obra original de Peric, doncs això sí, van a parar a l'Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona, i allà hi ha no només dibuixos originals de Peric, sinó també a vegades es va salvar tot de material de treball, llibretes amb anotacions, esbossos, dibuixos publicats, però també dibuixos no publicats, a vegades perquè no havien de ser publicats, sinó que són apunts o anotacions, però a vegades sí que són dibuixos que ell va fer amb l'intenció de publicar-los i pel que fos, digue-li censura, digue-li diferències de criteris editorial, digue-li coses que passen, aquells dibuixos no es van publicar. És a dir, hi ha un fons molt, molt important de més de 10.000 documents a l'Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona i és veritat que, clar, està oberta a qualsevol persona. Sí, això penso que és una cosa realment molt interessant. De fet, la sala dels gràfics de l'Arxiu Històric de la ciutat porta el nom de Jaume Peric. La sala de consulta de gràfics es diu Jaume Peric. I penso que és un lloc que tothom hauria d'anar a visitar i a remenar aquells paperets. Ho farem. Jaume, un apunt només final abans de deixar-te marxar, perquè jo et volia preguntar pel Premi d'Humor Gat Peric, que es va entregar durant ben bé 20 anys. S'ha deixat de fer, però és que m'han dit que ara torna. El Premi Gat Peric es va donar sempre que s'ha pogut, però és veritat que amb la pandèmia, que va coincidir amb els 25 anys de la mort de Peric, es va haver de suspendre tot plegat i no el vam poder fer. Va ser un desastre. I quan anàvem a engegar una altra vegada els Premis Gats Peric, va morir el Fer, Josep Antoni Fernández, que era l'amic de Peric, el meu mestre també, gran amic, i l'impulsor principal dels premis. Per tant, com que va morir, va quedar la cosa una miqueta així i ens ha costat molt recuperar-nos d'aquesta mort, però és veritat que l'any passat vam poder recuperar i vam fer l'edició que tocava dels premis i tenim intenció de fer una nova edició aquest any dels Premis Gat Peric i de continuar tant com puguem. Que així sigui. Moltes gràcies, Cap. Gràcies a vosaltres. Llegiu o fulllegeu La vida secreta del papa, que anireu al cel, directes, si llegeixes aquest llibre. Cap al cel, dic? Doncs vinga, tothom.
Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.